Hola, hola! Torno a ser aquí gravant el Graig perquè és massa tard com per gravar en una habitació normal i no despertar tots els veïns. Vaja, ja que no es pot sortir de festa, com a mínim aprofito la matinada per gravar. Fa uns dies el Pol GC i el Berti van fer un vídeo. En realitat el va penjar el Pol, parlant de coses sobre el català. I no van parlar d'aquest canal, ja m'agradaria a mi. I els hi va sortir una obra d'art que no podem passar per alt. Algoritmo interno no detectar idioma vuestro. Pues algoritmo ser una caguerada, eh? Què fas? No li parlis així. O sigui que avui parlarem del vídeo del Pol GC i del Berti. Abans d'entrar en matèria hem de dir que tant el Pol GC com el Berti ja s'havien atrevit a parlar de llengua. Hi ha una sèrie de paraules que la majoria venen de l'anglès i estan substituint les nostres, les del català. En la dècada passada se li dia vibrador, en esta dècada se li ha dit consolador i en esta nova de 2020 se dirà satisfier. Pues potser cap al 2030 li canvien el nom i li diuen rama de morera. Vostès? Així és, minyó. Soc en Pompeu Fabra. Ai, la mare que em va fer. Ai, la mare que em va fer, senyor Pompeu. I el més dramàtic de tots, com encara hi ha gent catalana que diu tenica en comptes de abeda. En el vídeo de la setmana passada van agafar dos personatges, un de les Terres de l'Ebre i l'altre de Barcelona o de per allà, i els van fer trobar amb un extraterrestre que parlava castellà. Hola, yo venir de galàxia lejana. I hem d'aturar-nos aquí ja. És que això que les persones i els éssers que venen de fora parlen castellà és un tòpic com una casa de pagès que s'ha estès, no sé, des de fa segles. És que la cosa és forta, però els que parlem català generalment quan ens trobem una persona asiàtica o negra tenim la tendència de parlar-li en castellà. O sigui, si acaba de vindre, per exemple, de Guinea o de Japó, entendrà igual el català que el castellà. I aquesta reflexió tan explícita no la fan, però sí que diuen això. A mi, sincerament, no em sorprèn, eh? O sigui, si no es respecta el català a Catalunya, com s'ha de respectar l'espai? Mira, sí, una cosa en la que estem d'acord. Jo també hi estic d'acord. És que per anar bé, el català hauria de ser la llengua que tinguéssim per defecte quan som els països catalans. Clar, aviam, si te'n vas a París, doncs estarà bé que parlis en una altra llengua que no sigui català, perquè poder si no t'entenen. Però si ets en un lloc de parla catalana, parla català a la gent. Ja si no t'entenen, ja canviaràs. Ai, relaxa't, que només acabes de començar i ja t'estàs indignant. Però la part més divertida d'aquest vídeo és que agafen tota aquesta situació i giren la truita. Disculpe ser alienígena. El idioma que detectas, que hablas, se ha extinguido. El único idioma que se habla ahora en este planeta es el catalán. Que aviam, no crec que cap d'ells dos tingui un esperit imperialista i vulgui que el català sigui l'única llengua del món. Però estaria bé que fos una llengua oficial en algun lloc més que Andorra. Espera't, però calla, salven una altra llengua. También hablamos occità. Realment està molt ben pensat. Ja posats a salvar llengües, salvem-ne una que és minoritzada, que està oblidadíssima i que es parla en un raconet de Catalunya, que és la Vall d'Aran. A vegades faig pallassades i després penso, clar, aquests vídeos seguiran circulant per internet quan jo tingui una vida professional més assentada i és possible que sigui professora d'institut i aquesta imatge vagi circulant pels mòbils dels meus alumnes. No sé si m'interessa això. Més tòpics que retraten el Berti i el Pol GC a la perfecció. Els pronoms febles i la putada que suposen a la gent que vol aprendre català de zero. Doncs feu-les i els us. Uf, no hi ha cap e-book de pronoms? Jo vindré de Galàxia Andròmeda per avisar-vos-us Que els catalanoparlants en general també en tenim de problemes amb els pronoms febles. Perquè, clar, al castellà hi ha dos pronoms que no té, que són en i i. I com que el castellà no els té i no els posa, doncs nosaltres acabem menjant-los també. I això és un castellanisme prohibit que en algun capítol apareixerà segur. I llavors sents coses com ja vaig jo, en lloc de ja hi vaig jo, o coses com quantes assignatures et falten per aprovar? Em falten 3. Me'n falten 3, no em falten 3. És que si dius em falten 3 en lloc de me'n falten 3, a part de faltar 3 assignatures, també et falta un pronom feble. @ som la incorrecta, em sumo a la vostra causa. Adopta un pronom feble. I un altre tòpic que queda molt ben retratat en aquest vídeo és que els catalans occidentals parlen tan raro que no se'ls entén de res. Sí, raro és un castellanisme. Perdó. Per posar-nos en context, el català oriental és el que es parla en aquest costat d'aquí i és el que parla el Pol GC, i el català occidental és el que es parla en aquest costat d'aquí i és el que parla el Berti. Què ha dit?
Com has arribat a la conclusió que en algun moment donat l'he pogut arribar a entendre? Wow, no és el que penses. Claro, com que no parlo com tu. A mi personalment em fan moltíssima ràbia tots els prejudicis que hi ha cap al català occidental en general. I això que jo parlo català oriental. La gent... I quan dic la gent vull dir la gent que parla català oriental i sobretot la gent que viu a Barcelona i que es mira una miqueta al malic. Es pensa que això del català occidental és una cosa de pagesots i que a més està ple de castellanismes. I mentida podrida. Si ja us dic jo que els que diuen més castellanismes són els que viuen a la capital. I em sap greu perquè com a exemple hauré d'utilitzar alguns castellanismes que diu el Pol Gise però que no diu el Berti. Com ho fa tothom? Com ho fa tothom? En català, Tal com us vaig explicar al capítol 5, crec que era, les coordinades causals les fem amb com que, no amb com. I fixeu-vos que el Berti ho fa bé. Com que no parlo com tu... És que de veritat, És que de veritat. És que de veritat. no és el que penses. No és el que penses. No és el que penses. Alerta, aquest castellanisme només s'aplica en català oriental. Quan en català oriental diem és que... aquí, estem tenint una interferència del castellà. La forma genuïna és que, amb aquesta neutra, que sembla que ens faci moralment superiors i lingüísticament superiors i dialectalment superiors. els catalans occidentals. Les vocals neutres no et fan lingüísticament superior a ningú i molt menys si no les utilitzes quan toca. Pol, això no t'ho dic a tu, sinó que ho dic al 99% de catalanoparlants de la meva generació. Perquè a la meva colla del poble som 11 i 2 persones només fan que en lloc de que... I una sóc jo. Xènia, la trets tu. Com t'aprofites de que no t'entén, eh? Com t'aprofites de que no t'entén, Davant de que, en català genuí, totes les preposicions cauen. O sigui que de que, no, mai. Que. Coses que s'aprenen mirant els vídeos de Pol Gise. I per què el Berti diu menys castellanismes que el Pol? Doncs bàsicament perquè el Berti s'ha criat a les Terres de l'Ebre. I a les Terres de l'Ebre hi ha hagut molt poca immigració de castellanoparlants, amb la qual cosa allà hi ha menys castellà i per tant hi ha menys interferències del castellà. Tinc una son, però hauria d'acabar el vídeo abans. La gent té la sensació que allà diuen més castellanismes perquè, bàsicament, és un dialecte que està més a prop del castellà, de manera que hi comparteix més característiques. Però això no vol dir que siguin castellanismes, m'explico? Us posaré uns quants exemples de les coses que diu el Berti en aquest vídeo que semblen castellanismes però que no ho són. Quants quilòmetres portem? Pareix que sigui Amsterdam. L'aire este que respireu. Encara me tocarà donar-te les gràcies i tot, si t'apareix. I per què hi ha la creença que el català occidental fa de pagesot? Doncs això també té una explicació molt fàcil. La gent que parlem català oriental, mirem TV3, escoltem Catalunya Ràdio i sentim un català que s'assembla força al nostre. Llavors nosaltres diem, mira, aquest deu ser el català correcte, i l'intentem copiar. Però en català occidental el que els hi passa és que obren la tele i senten un català que no acaba de ser el seu. Tota la vida escoltant lo català de Barcelona. I això és un problema, perquè genera aquesta confusió. La gent es pensa que el català oriental és el bo, i no. No és així. Calen més locutors i més actors i més veus occidentals sonant per la ràdio i per la tele. Sisplau, sisplau. M'ha sonat molt estrany això, com una veu nasal. El que deia, els que parlen català occidental no s'identifiquen amb el model de llengua de la tele i de la ràdio. I llavors diuen, doncs saps què? A prendre pel cul, tu. Què, carai? Jo parlaré com parla me mare, com parla mon iaio i com s'ha parlat sempre aquí. I per això el català occidental conserva molts col·loquialismes que per mi sonen a glòria santa. Us posaré aquí uns quants col·loquialismes no normatius d'aquests que diu el Berti durant el vídeo. Jake, l'he pogut arribar a entendre. Que l'únic idioma que es parla en tot el planeta és el català. T'acabes de carregar tots els altres idiomes. Nosaltres parlem català. Encara serem capital. I del Pol no us en puc posar perquè no n'hi ha. Dic mentida. En diu un. La veritat. I ja està. Sembla que hagi anat a matar amb el Pol i que hagi deixat superbé el Berti, però penseu que jo m'ubico en el sector del Pol, o sigui, jo parlo català oriental. Però és que les coses s'han de dir com són, carai, i això no treu que tots dos són dos grans artistes. Va, abans de marxar, el que hem de fer és un repàs a la riquesa lèxica d'aquest parell per renegar i per insultar. Hòstia, cap de tita. La mare que em va... Me cago en Sant Pernil. Mareta meua. I tu ets més feo que pegar-li en un pare i no et diem res. Tros de carnús. Carnús. Perquè després diguin que en català no es pot ni insultar ni renegar. I fins aquí el capítol extraordinari d'avui. Visca l'humor en català!
I visca el Berti i visca el Pol. Ui, aquesta frase m'està recordant un embarbussament. Vinc del bosc a buscar vesc i visc del vesc a buscar el bosc. I visca el Berti i visca el Pol. Apa, adeu!